La Torre d'en Pega, també coneguda com a Domus o Casa Forta de Busquets, s'alça als primers contraforts del Montseny en un punt clau del territori de Riells. Des d'aquí es controlaven els camins que travessaven la vall i es mantenia una visió directa del castell de Montsoriu, centre del poder vescomtal. Al seu entorn, camps de conreu, masos dispersos i un molí dibuixaven un paisatge modelat pel treball dels pagesos i la ramaderia. Amb el pas del temps, la torre esdevingué la residència d'una branca de cavallers vinculats als Montsoriu, membres de la baixa noblesa del vescomtat de Cabrera. Aquest casal no era només una llar, sinó també un espai de representació i de relació política. Aquí s'hi allotjaven els vescomtes durant els seus viatges pel territori i en les estances nobles s'hi compartien àpats, converses i decisions que afectaven la gestió del domini. La Torre d'en Pega tenia també una funció defensiva. Formava part del sistema de fortificacions que protegien la vall de Breda i Riells. De nit, els guaites vigilaven des de les espitlleres i els nivells superiors. Tot aquest sistema de vigilància s'integrava en el dispositiu defensiu del castell de Montsoriu i assegurava el control de la vall i dels camins del vescomtat. A més de ser residència i fortalesa, la torre funcionava com a centre de gestió econòmica. Als espais destinats a magatzem s'hi acumulaven les rendes que els pagesos lliuraven en espècie. D'aquesta manera, la Torre d'en Pega garantia el sosteniment de la família noble i el funcionament del conjunt, cosa que la convertia en una peça clau dins de l'entramat del poder senyorial al territori.